Et dono la benvinguda a un nou vídeo de verbs problemàtics. Avui toca el verb saber, que déu-n'hi-do els dubtes que tenim amb este verb. Per cert, et recordo que l'infinitiu és saber, no sapiguer. Bé, comencem pel present indicatiu. Tenim la primera persona del singular, que és jo sé, amb accent. Recorda que és un accent diacrític. A la descripció et deixo un enllaç a un vídeo per repassar els 15 accents diacrítics en català. A banda de jo sé, una altra forma verbal que presenta problemes és l'imperfet de subjuntiu. No direm si ell sapigués, si tu sapiguessis. La forma correcta és sabés, no sapigués, i sabessis, no sapiguessis, d'acord? Així mateix, el participi és sabut, no sapigut. Si ho hagués sabut abans... I per acabar amb el verb saber, hi ha persones que també tenen problemes amb el gerundi. La forma sapiguent no és vàlida, hem d'escriure sabent. Això és tot. Si t'ha paregut útil este vídeo, fes-m'ho saber als comentaris, m'agradarà llegir-te. Fins pronte!